Comencem nova temporada de l'Avui Cambrils amb les piles ben carregades. Avui estrenem amb un programa, com de costum, doncs ple d'actualitat. El que farem a l'espai de l'entrevista serà fer un repàs amb Victorià Luque, president de l'AFECAM, on, entre d'altres qüestions, parlarem del polígon Belianes, però també de l'hotel del Pòsit. No ens entretenim més i comença l'Avui Cambrils. El malestar entre el cos de la policia local de Cambrils s'ha evidenciat en les darreres setmanes. Entre d'altres qüestions, demanen equiparació salarial amb els Mossos d'Esquadra, que se'ls blindi la comissaria de la policia local ubicada a l'Ajuntament de Cambrils o que hi hagi més efectius. Han parlat amb els portaveus dels sindicats presents al cos d'agents per saber quines són les seves reivindicacions. Més efectius, més salari i més seguretat són les tres peticions que reclamen els sindicats de la policia local de Cambrils. Pel que fa a l'autoprotecció, posen èmfasi en l'alerta antiterrorista 4 sobre 5, mentre que en relació amb el personal demanen la creació de 6 nous llocs de treball. Demanem que la recepció de la comissaria estigui blindada, hi hagi més mesures de seguretat. També demanem doncs, que es reforci les mesures de seguretat a l'entrada per on entren els policies a treballar. I, per altre costat, doncs, el pàrquing policial que hi ha al darrere de l'Ajuntament. Actualment doncs, només té una barrera i no té cap altra mesura de seguretat. Això què pot fer? Doncs que qualsevol persona pugui entrar-hi amb el que això doncs, pot comportar. Reivindiquem reposició de places de policia local i de creació de noves places. Com a mínim és un increment de 6 efectius. La problemàtica, segons expliquen, també es concentra en la manca de compliment dels acords signats per part del consistori, en què es demanava l'equiparació salarial amb el cos dels Mossos d'Esquadra. Reivindiquem, per un costat, un nou conveni. El conveni de la policia local va finalitzar l'any 2007. Des del 2007 el conveni doncs, està caducat i, a més, està desfasat amb la realitat actual de la policia local. Pel que fa a les accions relacionades amb la col·locació de pancartes reclamant aquestes millores o bé una suposada vaga de zel, des dels sindicats apunten que es tractaria d'accions d'individuals i no pas ordenades per part del col·lectiu. Evidentment, doncs, clar que pot haver un malestar, però nosaltres el que no podem abocar doncs, és per fets individuals, torno a dir, d'agents o d'un escamot concret dintre d'un col·lectiu. Des del sindicat el que aboquem és pel diàleg i quan hi hagin accions concretes doncs es transmetran i les comunicarem degudament. Per ara no s'han plantejat accions conjuntes per demanar el compliment de les seves exigències. Per la seva part, des de la Regidoria de Protecció Ciutadana i Mobilitat de Cambrils no han volgut fer declaracions sobre aquesta qüestió. El Parc Samà es convertirà aquesta mateixa tardor en un gran parc de terror, que vol ser el més gran de tota Europa. Amb un pressupost de 150.000 euros i 90 actors, el Parc Samà el que ha fet és proposar 7 passatges de diferents intensitats de pors per a tota la família. Tot plegat començarà el 12 d'octubre. El Parc Samà compta amb nous inquilins que fan cara de pocs amics. Els predators ja han començat a habituar-se a aquest espai indià que a partir del 12 d'octubre es convertirà en el parc del terror més gran d'Europa. Amb un pressupost de 150.000 euros i 90 actors, el Parc Samà ha creat 7 passatges de diferents intensitats de terror preparats per a tots els públics. Durant 12 nits, les anomenades Scream Nights, els assistents podran gaudir de diferents espais i 2 espectacles de por. Por ejemplo, tenemos Sectae, en el lugar de una secta de maníacos. Tenemos Reclusión, que es un centro penitenciario donde se están probando los límites del dolor con presos peligrosos. Tenemos La Taberna, que es donde podréis conocer cómo se cocina la carne humana. Luego tendríamos lo que es el tema del bosque, que es recorrer de noche el bosque mientras te están esperando un montón de seres. Luego tendríamos lo que es el laberinto de maíz, que de día es muy bonito, pero de noche se hace complicado. La Casa Bauchen, donde encontraréis una familia que ha muerto en extrañas circunstancias. Y Claustrofobia, que es un pasaje extremo que se entra de uno en uno. No hay apenas luz y bueno, creemos que es una experiencia bastante intensa. Els més valents podran entrar en passatges de por com aquest, que porta per títol Sectae. La proposta no només es tanca als amants del terror, sinó també al públic familiar. És per aquest motiu que s'han preparat unes activitats tematitzades de Halloween per grans i petits durant el dia.
Des del consistori posen en valor la desestacionalització que pot aportar aquesta proposta. Aporta molta diferenciació a la nostra zona i a la nostra destinació i sobretot en una època en la qual invertim molts esforços, que és l'època baixa, podríem dir, l'època de tardor. S'espera que al dia es venguin un miler d'entrades que ja estan a la venda a través d'internet a partir de 30 euros per nit. Ningú discuteix que la figura del cardenal Vidal i Barraquer va tenir una gran presència a Cambrils. A vegades, però, darrere d'una figura com la seva se n'hi amaguen d'altres, que queden en un segon pla. És el cas de la seva neboda, la Montserrat Vidal Barraquer, qui va destacar per la seva faceta fotogràfica. Avui hem volgut saber una mica més sobre la seva vida i la seva obra i per això hem contactat amb el seu nebot net. Em dic Francesc Vidal Barraquer i Mayol, soc nebot de la Montserrat Vidal i Barraquer, que ella era germanastra del meu pare. De fet, ella, a part de ser la meva tia, era la meva padrina. Per tant, la relació ha sigut sempre molt intensa. Ella és filla de cambrilencs, però va néixer a Barcelona. De fet, no va néixer a Barcelona, va néixer a Sarrià, perquè Sarrià en aquell moment era un municipi independent de Barcelona. Va néixer l'any 1902 i la seva mare va morir al cap de poc temps de néixer. El seu pare es va casar per segona vegada i d'aquest segon matrimoni va tenir 7 fills. La relació amb Cambrils és realment molt intensa perquè tot el patrimoni familiar estava a Cambrils, el seu pare estava vivint entre Barcelona i Cambrils, per tant passaven, podríem dir, mig any a Barcelona i mig any a Cambrils, i això es va mantenir quasi bé fins al final dels seus dies. La fotografia li ve probablement de la branca Barraquer, la família creu, i jo personalment ho comparteixo, que li va venir del pare i alhora el pare de la branca Barraquer. Oftalmòlegs, i per tant hi ha una certa relació amb la visió del món. Jo crec que va ser el seu matrimoni de tota la vida. Es va casar amb Laica, amb Leitz, i no va abandonar Laica amb tota la seva vida. No tenim constància que provés cap altra cosa ni provés cap altre tipus de càmera. Ella, on realment treballava bé, era el laboratori. Per tant, ella feia fotografies i sempre deia, per tenir una bona fotografia tenies que cremar 10 fotografies. Llavors, ella agafava el negatiu i en el laboratori, treballant en el laboratori tant en el negatiu com sobretot en el positivat, és on li treia tot el profit a la fotografia. I això, amb diapositiva i amb color, amb diapositiva no es pot fer i amb color en aquella època i a casa tampoc era factible. On tenia el laboratori? Bé, és una bona pregunta i divertida. La casa de Barcelona era una casa gran i hi havia, de fet, eren dues cases juntes i una de les cuines l'utilitzava ella com a laboratori. I quan es traslladava els quatre germans solters a Cambrils a l'estiu, que s'hi passaven 4 o 5 mesos, un dels viatges era per transportar tot el laboratori a Cambrils, perquè ella seguia treballant amb el laboratori aquí a Cambrils, on tenia a la casa de la família una altra habitació condicionada com a laboratori fotogràfic. Ella va estar fent fotografies fins als anys 80, que tenia 80 anys. Aquest moment, pobra, va patir un problema ocular que va perdre la vista, quasi de modo total, i aquí va ser el seu final en quant a fotografia. Era molt aficionada a la música, la fotografia i la costura. I es va tenir que refugiar amb la música els seus últims anys de la vida perquè ja no podia ni cosir ni fer fotografia. I a continuació fem un repàs a la resta de notícies de la setmana en un format més breu. 1.200.000 euros és el preu al qual s'anuncia el Museu Agrícola de Cambrils des de fa unes setmanes. L'acció està inclosa en el Pla de Viabilitat aprovat al març de 2016, tal com assenyalen fons de la cooperativa. En total, tots els actius a la venda superen els 10 milions d'euros. Per la seva part, el consistori local ha desestimat la compra d'aquest museu, declarat bé d'interès cultural local i inclòs en el catàleg del patrimoni cultural català. Fa una dècada ja es va plantejar aquesta opció, encara que les negociacions entre entitat i ajuntament tampoc van arribar a bon port. El Club Nàutic de Cambrils ja ha començat les obres de remodelació i coincidint amb aquest inici ja s'ha posat la primera pedra. El projecte de millora s'eleva fins als 100 milions d'euros. Les obres es dividiran en 3 fases i la primera s'ocuparà des del passeig marítim fins a les escales d'accés a la platja. Aquests treballs suposaran una millora de la mobilitat dels vianants.
Cambrils s'omplirà de jazz aquest cap de setmana en el marc de la desena mostra de jazz i blues. El certamen arriba a la dècada d'història i per aquest motiu s'allargarà amb més actuacions. Fins al 4 d'octubre els amants d'aquest gènere musical tindran a Cambrils un escenari per gaudir d'artistes nacionals i internacionals. Enguany s'ha augmentat el pressupost del festival, fet que ha permès allargar-lo 2 dies més i portar 3 grups més. I en aquest primer programa de la temporada 2018-2019 tenim un convidat que està al corrent de tot el que passa en l'àmbit empresarial. Es tracta del president de la FECAM, Victorià Luque. Benvingut. Moltes gràcies, bona tarda. Abans de començar l'entrevista, sí que m'agradaria fer un petit incís, i és que en aquesta entrevista, en aquest programa, es va convidar el regidor d'Urbanisme, Joan Maria Artigau, a venir aquí i a compartir doncs, diverses preguntes, diverses respostes sobre, entre d'altres qüestions, el polígon Belianes, però també l'hotel del Pòsit. La resposta va ser negativa, motiu pel qual avui només ens acompanya el Victorià Luque. De totes maneres, també vam demanar unes dades per poder parlar amb dades sobre la taula, sobre el polígon especialment, que tampoc es van acabar de veure, no se'ns va proporcionar. Sigui com sigui, nosaltres anem al gra i un cop fet els aclariments comencem parlant justament del polígon Belianes, un polígon que s'ha començat doncs, a intentar actualitzar i és que recentment des de l'Ajuntament, des del Consistori, es va apostar per fer una política de sancions a aquelles naus que no estiguessin actualitzades. A dia d'avui podem parlar de naus actualitzades i desactualitzades. Quin és el percentatge? Quantes n'hi ha d'actualitzades i desactualitzades, Victoria? Actualitzades completament n'hi ha molt poques, perquè jo estic constància de que n'hi ha molt poques. No vull dir una quantitat perquè poden ser 5, 6 o potser no gaires més. Actualitzades vol dir acabades completament. Aquest no és el problema. El problema és que n'hi ha moltes naus que haurien d'estar començades i fer un seguiment que no s'està fent aquest seguiment. Aquest és el problema. Justament aquest seguiment de les obres, considera que no n'hi ha hagut de cap manera o quin ha estat una mica el paper de l'Ajuntament envers aquesta problemàtica? Tinc constància que l'altre dia vaig parlar amb un tècnic i em va dir que havien anat al polígon, cosa que em va saber molt, ho vaig acceptar com una bona notícia, però últimament, temps enrere, vaig parlar a vegades amb el regidor dient, queixant-me de que no es veien que la gent treballés i fiquessin les naus al dia. N'hi ha moltes naus i passen els anys, ja fa 3 anys, i això és falta d'un seguiment i forçar. Sempre he dit no denunciar, però sí fer un seguiment i forçar que la gent ho pugui tirar endavant, cosa que no s'ha fet com cal. Perquè a dia d'avui aquests empresaris que tenen una nau al polígon Belianes, quin és el cost aproximat de posar al dia els seus equipaments? Bueno, només presentar la instància a l'Ajuntament, cosa que trobo que hauria de ser un actiu per ells, perquè si n'hi ha 80 o 90 propietaris, naus n'hi ha més. Jo, per exemple, tinc una nau, per un exemple, no parlaré de ningú, 1.200 euros, si vull ser exacte, 1.164 euros, simplement per presentar el projecte a l'Ajuntament. La part burocràtica. La part burocràtica. Uh-huh. És a dir, que l'Ajuntament, per cada persona que va allí, rep uns diners que, bueno, no tenim res a dir. No és que sigui molt barat, però no tenim res a dir. Jo el que em queixo és de que la gent comença i clar, ja no fan cap seguiment, no es fan seguiments, com cal, no dic que no es faci cap, però com cal no, perquè després de 3 anys hauria d'estar completament acabat. Que quedi algun detall, perquè els tècnics sempre troben algun detall que pugui, amb tota la raó del món, això és una cosa. I l'altra cosa és que no es faci res o que fiquin l'aigua i ho deixin 3 mesos més. Si no es fa un seguiment com cal, la gent no fa res. I aquest és el problema. Uh-huh. L'Ajuntament, tots s'han queixat molt de l'Ajuntament, però jo també vull deixar ben clar que per part dels propietaris, d'alguns, hi ha molta deixadesa i tot això, l'Ajuntament és el qui ha de posar el fil a l'agulla. No cal denunciar, sinó estar al damunt. Uh-huh. Aquest és un dels temes que a dia d'avui estan més calents al polígon, però no és l'únic. La paralització d'aquesta ampliació, que es va parlar ara fa uns mesos, com us ha afectat als propietaris d'aquestes naus? Bueno, afectat directament no m'ho has afectat perquè vull dir, no som propietaris d'aquella part. A mi, per exemple, personalment, com a responsable, per dir-ho d'alguna forma, m'ha sabut molt de greu. El dia que em van dir que el promotor que tirava enrere perquè no era viable, i l'Ajuntament ho sap, que aquells terrenys es van comprar amb un cost molt elevat i
com ja havia dit l'altre dia, si fan dos projectes, un de 24.000 metres i un altre de 24.000 més, és inassumible pel mercat que hi ha avui en dia. Primer, si haguessin fet el primer, i no faltaria de més que la part tècnica la fes l'Ajuntament per fer-ho que la planificació, perquè puja molts diners, i això l'Ajuntament té tècnics que ho pot fer perfectament. I d'alguna manera és ajudar al que el món empresarial es tiri. Allí n'hi ha 80 empreses, però és que si fos aquesta part només, tindríem 25 o 30 empreses més. Són diners que van cap a l'Ajuntament, són diners que per créixer el que és la part de l'Ajuntament, el que és el poble en general. I la part industrial tindria un efectiu més positiu. Jo no he vist cap ganes, i que em perdonin, no he vist cap ganes de fer i de tirar aquesta part endavant. Ho sento, però és així. En el seu dia, quins són els motius que se us van comentar a l'AFECAM per dir aquest projecte s'ha de congelar? Bueno, com vaig comentar l'altre dia, primer els promotors, que hi havia 6 propietaris, que a mi em van dir que si podia anar amb ells a l'Ajuntament, jo vaig dir que cap problema. Vam anar a l'Ajuntament, però després l'Ajuntament sembla ser que els va dir que també la part de sota de les naus sud, diguéssim, que toquen els bombers, per entendre's, que són naus que són, en un principi, anaven naus d'aparador, que també es fessin. I així ja tindrien l'entrada i fer la rotonda, etc. La rotonda no la poden pagar els propietaris, perquè si aquesta rotonda, amb els diners que val, li fan pagar els propietaris, no es faran mai, ni ara ni d'aquí 30 anys. I és més, si amb 24.000 metres de naus se fan 24.000 o 25 de naus, aparador, pot ser assumible, però deixar que totes facin el que vulguin, no. Per això el primer sector es va tirar enrere, perquè entre el projecte que havien de fer, entre la rotonda i que deixaven fer el de baix el que volien, doncs és normal, es van tirar enrere. Abans de seguir, per aclarir-ho, els propietaris que havien de pagar aquesta rotonda, estem parlant de propietaris de naus o propietaris dels promotors d'aquest projecte? Promotors del projecte. Aclarit això. Llavors, aquesta congelació d'aquesta ampliació, veieu com un futur pugui acabar descongelant-se i pugui ressuscitar? No sé si abans de finalitzar aquesta legislatura, que li queda més aviat poc, aquest mandat, o bé de cara a un futur més llunyà. Està ben clar que amb aquest mandat no es tirarà endavant. O sigui, si s'acaba de tirar enrere i no s'ha posat ganes, la prova és que avui en dia, per exemple, avui estic jo aquí sol i m'agradaria poder estar amb el senyor regidor. Per què? No per res, sinó perquè entre tots, cara a cara, poder ficar el plantejament, la meva postura i la d'ell. Llavors, contrastar-ho. Jo ho lamento que no hagi sigut així, però bueno, cadascú pot fer el que vulgui, no faltaria més. Només faltaria, exacte. Per acabar de tancar aquest capítol del polígon i passar a un altre tema, tenint en compte aquest context, el fet de que ara mateix estigui paralitzada aquesta ampliació, el fet que també les naus no estiguin del tot adaptades a les normatives vigents, considera que a dia d'avui el polígon Belianes és competitiu? O li faltaria alguna cosa? Falta alguna cosa, però competitiu sí, perquè el lloc és ideal, i si és competitiu el de l'Hospitalet, que està més lluny, està ben ubicat, com Cambrils, l'autopista a la porta, a mi que em perdonin, però Cambrils és una ciutat que cap al sector té unes avantatges que no tenen les altres. Però és que mai l'Ajuntament, no sé per quin motiu, perquè no ho sé, perquè no està justificat tampoc, han tingut ganes d'espenyar el polígono. I se n'obliden d'aquí, si n'hi ha 80 o 90 empreses, n'hi podia haver 200. I van enralentit per aquest motiu. I molts se'n van a Vilaseca, perquè hi ha un polígono molt més gran i no hi ha problemes, i empreses que han marxat de Cambrils a Vilaseca, també s'ha de dir. M'ha estat greu de dir-ho, perquè... Però la veritat és aquesta, no n'hi ha cap més. Aparquem el tema del polígon. Anem cap a un altre que no deixa de ser també polèmic, l'Hotel del Pòsit. Aquest hotel, des de la seva associació, com viuen el fet que també estigui congelat? De la mateixa manera que hi ha una part del polígon que està congelada, com viuen els empresaris de l'AFECAM aquest projecte que també està paralitzat? Sí, ja fa 4 anys que, al març d'aquest mes es va complir la llicència que tenien donada per fer l'obra, però ja porto uns quants anys
que ha sigut la ruïna per molts negocis del voltant del Pòsit. S'ha pogut comptabilitzar d'alguna manera aquesta ruïna o aquest sentiment? No. Jo sé que s'han tancat molts negocis, però tampoc hem anat a ficar uns números sobre la taula. Però s'han arruïnat molta gent perquè, clar, la Pòsit només cal veure com està i com hauria d'estar, no? El problema, a vegades, sempre s'ha enfocat que si el promotor de baix no deixa entrar el promotor que ha de fer l'edifici, i el problema no és aquest. El problema és que sembla, i a més sembla ser que possiblement, entre cometes, s'hagi pogut desencallar, i ara ho explicaré. No es ficaven d'acord entre el promotor i el propietari de baix, o el que té la concessió, el senyor Jesús Carvajal. Estem parlant del pàrquing. Del pàrquing. Llavors, jo ho he viscut des de baix, és un associat nostre, amb ell tinc una relació bastant estreta, comercialment s'entén, i ho he seguit bastant. Sempre que ha hagut algun problema, a mi m'han cridat per fer d'intermediari, el regidor també alguna vegada m'ha cridat per fer d'intermediari, per poder desencallar. Jo he fet el que he pogut, però entre dos particulars no es pot fer gaire cosa. Jo l'únic que dic és que una inversió d'aquesta mena, que fa 3 anys que se'ls ha congelat, se'ls ha paralitzat ja, ha caducat la llicència. Que no fa gaire, vaig entrar a una instància advertint a l'Ajuntament que si ara se'ls ha caducat la llicència, suposo que aquests senyors hauran de tornar a demanar i pagaran com la resta de promotors i constructors de Cambrils, que quan se li caduca una llicència han de tornar a pagar. O a veure si un, perquè sigui de fora, faran favoritismes. I favoritismes no volem que en faci ningú, volem que tothom siguem iguals. Tenen molt d'interès que això se desencalli. El senyor regidor ja m'ho ha dit més d'una vegada, i jo ho entenc, que es desencalli. Però no facin la culpa sempre al de baix, perquè el de baix no té tota la culpa. I ara sembla ser, que és el que li deia abans, sembla ser que el que li va dir el promotor de baix, el propietari, el senyor Carvajal, li va dir: puc fer aquest comentari amb la teva autorització? I em va dir sí. Sembla ser que han arribat a un acord verbal entre el promotor de l'hotel i ell, amb uns diners que per a mi són ridículs comparats amb la inversió, que no és motiu perquè estigui congelada aquesta inversió. No és motiu, perquè si estem parlant de 30 o 40 mil euros, per dir una quantitat i no dir l'exacte per ètica, però estem parlant més o menys una inversió d'un hotel que pot valdre 6, 7 milions d'euros més 3 que ja s'han gastat, qualsevol persona, qualsevol inversor, això és ridícul, que no s'arribi a un acord només pels diners. Aquí hi ha d'haver alguna cosa més. Què és? Doncs no ho sé. Verbalment vol dir que això pot evolucionar ràpidament. Jo em penso que pot evolucionar sempre i quan, em va dir el senyor Carvajal, que bueno, en un principi havien arribat a un acord i si ells es tiren endavant, per ell no hi ha cap problema. Si no treuen cap impediment més, per ell no hi ha cap problema. Això vol dir que a principis d'any es podria començar a l'hotel. Jo ja ho celebraria, i molt, eh? Doncs amb aquest apunt, Victorià, gràcies per haver assistit al nostre programa. I aquí acabem aquesta entrevista. De totes maneres, al principi d'aquest espai anunciàvem que el regidor d'Urbanisme, Joan Maria Artigau, no havia acceptat aquesta invitació, però sí que m'agradaria convidar-lo una altra vegada. Si canvia d'opinió, que sàpigui que les portes de Canal Reus Televisió i de l'Avui Cambrils més concretament sempre estan obertes per si vol venir a parlar d'aquesta i d'altres qüestions. I no podem acabar el programa sense saber què és el que passarà els propers dies. Per això ho repassem a l'espai de l'agenda. La Biblioteca Pública Municipal acollirà l'acte que porta el títol El viatge del vi, una sèrie de contes per adults, inclusius i adaptats, també per a persones amb pluridiscapacitat. Anirà a càrrec d'Elisabet Ulibarri i començarà a les 7 de la tarda d'aquest divendres. Dissabte s'enceta la 10a mostra de jazz i blues de Cambrils al Parc dels Pescadors. Los Aliados, Miau Trio i The Sick Boys posaran el toc musical a partir de les 7 de la tarda. L'endemà diumenge, a les 12 del migdia i al mateix lloc, serà el torn de la Joana de Diego i Xavi Díaz Quartet. A les 5 de la tarda s'hi afegiran White Boy White, Sergi Estella i Los Mambo Jambo. El mateix diumenge, a les 6 de la tarda, es representarà l'espectacle La gallina dels ous d'or, de la companyia Zum Zum, al Teatre del Casal Parroquial de l'Església de Sant Pere.
Aquest cap de setmana, amb motiu del primer aniversari de l'1 d'octubre i per homenatjar els cambrilencs que van defensar les escoles aquella jornada, l'Assemblea i el CDRs de Cambrils ha organitzat un dinar que se celebrarà aquest diumenge al Pavelló d'Esports Municipals. La setmana vinent, dimarts, Marta Aranyó oferirà un taller de pintura amb vi a la biblioteca. Serà a les 6 de la tarda per a infants i a 7:45 per a adults. Cal inscripció prèvia a la biblioteca. I amb motiu del 150è aniversari del naixement i del cardenal Vidal i Barraquer, el Santuari de la Mare de Déu del Camí acollirà la conferència Francesc Vidal i Barraquer, cardenal de Catalunya, a càrrec del pare Josep Massot Montaner, monjo benedictí de Santa Maria de Montserrat, filòleg, historiador i assagista. Començarà a les 7 de la tarda. I un cop apuntats tots els actes a l'agenda, arriba el moment d'acomiadar-nos fins la setmana vinent. Nosaltres marxem amb pintura, més concretament amb les pintures, amb les obres que es poden trobar a la Sala Àgora de l'Ajuntament de Cambrils, com si fos ahir. Nosaltres hi tornem la setmana vinent, dijous, no hi faltin.